Campaners, campaneres, avui és la festa de Sant Jordi, la festa del llibre i de la rosa. Però, com altres anys, no la podem celebrar col·lectivament. Altres anys era un plaer de veure les taules del nostre poble plenes de llibres amb l'esplendor de les roses. Però avui no ho podem fer així. Però ho podem fer d'una manera particular, d'una manera individual. És a dir, practicant la lectura. La lectura d'obres diverses, de temàtica diversa, de novel·la, de teatre i d'història, com vulguem. Des de Ramon Llull fins a Joan Alcover i Joan Pomar, per exemple. Aleshores, aquesta lectura ens engrandeix, ens enriqueix la nostra experiència. I així com Sant Jordi va matar el drac i va alliberar la princesa, nosaltres podem matar aquesta glànula, aquesta pestilència que ens incomoda i alliberar la princesa, que és el símbol de la llibertat i del progrés. Vos estim.